Jo interpreto el, sí, el Josep Pla jove, que em toca fer una mica la, la part de quan en Pla va anar a estudiar a Barcelona, i és això, és el món de les inquietuds, de les ganes d'aprendre que tenia constantment, de la sorpresa que li produïa el fet d'estar en una ciutat tan gran com Barcelona. Llavors és com el Pla més, més dubitatiu, menys contemplatiu i que busca més, que està més allò en contradicció amb ell mateix i busca més l'aprenentatge, que és la cosa de la joventut. I jo faig una mica el Pla més gran. Com sabeu, el quadern gris, els apunts sí que són dels anys 18 i 19, però després el Pla això ho va reescriure gairebé 50 anys més tard. O sigui, a l'Uller li va semblar que era interessant de posar les dues visions del Pla quan ho va escriure i del Pla quan ho va reescriure i publicar. I llavors, d'alguna manera, a mi m'ha donat els trossos del Pla que fa les reflexions més obertes, el Pla que parla de paisatges, que parla de menjars, que parla de les relacions que pot tenir o no tenir amb les dones, el Pla que s'ho mira tot una mica més allunyat, no pas d'una manera tan concreta i tan viscuda com el paper que fa l'Ivan. Bé, jo en realitat sóc una mica la dona que figura que llegeix el llibre, o potser represento a tota la gent que ha llegit el llibre. Per altra part, com que en aquest espectacle que fem, a més del Pla més jove i del Pla més gran, hi surten altres personatges, es parla d'altres personatges que opinen, que diuen la seva opinió, que xerren, que exposen una sèrie de pensaments o d'actituds, doncs aquesta part la faig jo. O sigui, que ells anomenen un personatge, el Gorky, per exemple, doncs no, el Gorky es diu Gorky, sí? Sí. Sí. Aleshores surto jo i faig el meu parlament, o parlen d'un altre jo, com si realment fos la veu d'aquell personatge que s'anomena. És divertit, perquè això em permet doncs, fer una interpretació més distesa i penso que també resulta, encara que sorprenent, perquè és clar, com que és el Pla, és el quadern gris del Pla, a vegades la gent es pregunta, i tu què fas? Doncs faig això. Represento la gent que ha llegit Pla i sóc la veu de tots els personatges que ells anomenen. El que passa és que és molt diferent el fet de llegir-ho, d'haver-ho llegit, de rellegir-ho, i el fet d'aprendre-t'ho de memòria. El que et canvia és de veure tota la gran quantitat de qualitats que té el Pla a l'hora d'escriure. El fet d'aprendre-t'ho és gairebé com reescriure d'alguna manera, i t'adones de la dificultat d'escriure amb aquesta senzillesa. El capdavall era el seu problema o la seva intenció constant d'escriure d'una manera molt difícil perquè havia de ser molt exacte perquè resultés senzill. I això és del que t'adones en el moment de prendre el paper, d'aquesta dificultat d'escriure senzillament. I potser hi aprofundeixes més en Pla, perquè quan llegeixes Pla t'agrada i el trobes fantàstic i el repeteixes i el rellegeixes. Però és clar, com deia ell, a l'estudiar-lo de memòria realment trobes tots els matisos, totes les intencions que Pla hi posa. No passes d'una manera ràpida sobre les lletres. Realment et calen molt més. Per tant, sí, jo crec que s'aprofundeix molt estudiant Pla, tant o més que llegint-lo. Sí, a mi m'ha sorprès molt fer-lo pel que havia llegit d'ell, perquè jo tenia una visió de Pla que d'una escriptura sí, simple, senzilla i clara, però també d'un senyor amb unes idees molt conservadores i bueno, un català que era com de
de dubtoses col·laboracions que sí, amb Franco i això, i llavors llegint-te'l t'adones que era un senyor que anava a la contra de la contra de tot, no? I és com un calidoscopi que li donava la volta a totes les opinions, i això és molt interessant perquè no és de pensament únic el personatge ni la literatura que fa, i això a mi m'ha resultat molt, molt interessant. A mi em passa una cosa, en pla que quan el llegeixo o ara que l'interpreto, miro de separar el concepte que tinc d'algunes accions, d'algunes actituds, d'algunes maneres de comportar-se Pla, per l'admiració que sento per Pla com a escriptor. Per tant, miro que no es barregin aquestes dues coses, perquè si no em farien potser una mica insuportable la lectura. Qualsevol tipus de teatre ben fet és interessant, qualsevol tipus. El fet de que l'Oller és una persona que ell també escriu, que ell fa versos, que ell és una persona interessat amb la paraula i que li agrada molt de dir-la, de fer-la escoltar, és una particularitat que té ell i que a més ha coincidit amb unes persones que hi hem treballat més d'una vegada amb ell i que ens agrada molt de fer-ho per aquesta exactitud que intenta de trobar i per aquest estil. És un estil que de fet aquí queda com una mica nou, però que a nivell europeu és un tipus de teatre que fa molts anys que es fa. I aquí sembla que d'alguna manera l'única persona o de les poques persones que l'està fent en aquest moment és ell. I coincidim en que a nosaltres també ens agrada de fer-lo. Sí, bueno, aquest és el cinquè espectacle que faig amb l'Oller i sí que potser és el més depurat a nivell de paraula. A mi m'agrada molt treballar amb l'Oller. És molt diferent que el llenguatge de televisió, evidentment és una altra història. No es pot comparar, però sí que es pot arribar a la coincidència de la precisió absoluta, no? A mi m'agrada intentar treballar amb la màxima precisió a tot arreu, i l'Oller és el que posa un bisturí a la paraula precisió, no? Llavors està molt bé.